La façana occidental d'aquesta catedral és el resultat de diverses campanyes constructives, especialment dutes a terme després dels incendis dels anys 1134 i 1194. Poc després del primer, té lloc la realització de les portades de l'anomenat Pòrtic Reial, que reuneix molts dels estilemes del gòtic. Les tres portades donen a entendre a qui contempla l'edifici que es tracta d'un temple de tres naus i que la central és més alta que les laterals. Les torres subratllen l'impuls ascensional i estan proporcionalment relacionades amb la façana. L'alçària de la torre de l'esquerra és el doble de la façana i la seva fletxa és un terç de l'alçària total de la torre. La torre de la dreta es va coronar amb una agulla al segle XVI. Les cornises horitzontals la divideixen en tres pisos. El tercer, la rosassa, de 12 metres de diàmetre, amb una estructura geomètrica constituïda per tres cercles concèntrics simbolitzant, alhora, Crist, el sol, i Maria, la rosa. Al pis del mig, tres grans finestrals que donen llum a l'interior. A la base, les tres portades, molt decorades escultòricament. Els pilars adossats al mur, alhora que separen portades i finestres, subratllen la subdivisió en tres naus de l'interior i equilibren el conjunt en contrarrestar amb les seves línies verticals les horitzontals de les cornises. A la portada reial s'hi observa una estreta relació entre l'estructura arquitectònica i les escultures. Hi trobem les típiques estàtues-columnes, figures adossades a les columnes i emmarcades per un basament figurat i un dosser polivolat, que reuneixen els cànons estètics d'aquesta etapa inicial amb plecs rígids i paral·lels, caps equivalents a una setena part de l'alçària del cos, boca de llavis fins que esbossen un somriure. Un dels elements que contribueix a la configuració de l'espai interior són els vitralls. Chartres conserva la millor col·lecció de vitralls originals gòtics d'Europa.